L'unicorn. Ets a la casa de l'arbre. Des de dalt tot és més bonic. Tot es veu preciós. Veus les verdes muntanyes plenes de flors. El llac de color turquesa amb les seves barques de colors. El riu ple d'aigua supertransparent. Els tolls plens de granotes saltant als petits arcs de Sant Martí. Els camps de blat plens d'ocells sobrevolant. La família conill entrant i sortint del seu cau. I el camp de flors de lavanda amb el seu preciós color violeta. El bosc et relaxa tant que si vas després de dinar t'entren ganes de fer la migdiada. Et tombes i se't tanquen els ulls. Els braços i cames es relaxen i entres en un profund somni. L'aire et porta l'olor de la lavanda i aquesta intensa olor et fa somiar. Somies que corres amb els peus descalços. Somies que travesses el camp de lavandes amb els braços estirats com si fossis un avió. Notes una sensació agradable als teus peus, una sensació fresca, una sensació suau, una sensació barrejada amb l'intens aroma de les flors. Inspires i inspires sense parar, al teu ritme, sense pressa, i et sents feliç. Lliure com un ocell. Continues corrent camp a través. Mires al fons i davant teu, al final del camp, està l'arc de Sant Martí. Que bonic que és! Continues corrent cap a ell. Vols aconseguir-ho i en arribar, darrere de l'arc de Sant Martí, el veus. És un unicorn. Un preciós unicorn. És de color blanc i sembla un cavall. Té una banya de colors, de tots els colors de l'arc de Sant Martí. T'encantaria pujar? Seria emocionant. Llavors, l'unicorn se t'acosta, s'ajup i et convida a pujar. Mai havies vist un unicorn. Quina sensació tan màgica! I mai havies pujat en un? T'agafes molt fort i comenceu a volar. Voleu per sobre del país de les fades. Us veuen i us saluden. Des de dalt és impressionant. Voleu al costat dels ocells. Us miren i us segueixen. Continueu volant i arribeu als núvols. Els toques i són suaus i tous. Salteu d'un núvol a l'altre i d'un salt arribeu als estels. Que bonics són i com brillen. I continueu volant fins a arribar a la lluna. És espectacular i té molta llum. Quin passeig més bonic que t'ha donat l'unicorn. Ara et deixo perquè continuïs somiant i passejant amb ell.